Estem a Classic Vins, som Bertran Ferrer, Jean-Louis Le Guil, som distribuïdors de vins en Andorra, portem més o menys 800 referències de vins per tot el món, principalment de França i d'Espanya. La definició del vi per nosaltres és que el vi és celebració, és un descobriment, són coses que volem compartir amb amics i la família, i això és una mica la filosofia nostra. Nosaltres la selecció que fem no és més fàcil perquè al final no comprem marca, comprem etiqueta, comprem una persona, no un comú. Per exemple, aquest és un vi que es diu Château Samion, de l'any de Pomerol, famille Berruer. Poca gent que saps quin és. Però la família Berruer, Jean-Claude Berruer, és l'antic enòleg de Château Petrus. És un vi més famós del món, un vi més car del món. És la nostra feina, no?, de buscar els vins abans de tothom, no? És una de les seleccions i estem super